Molt bones, què tal? Benvingudes un dia més així a estos vídeos, a estos tutorials que estem fent en el canal de Poblet d'OBS. Sabeu que en els anteriors doncs, hem estat ja desgranant el que és la plataforma de Twitch, com registrar-se i fer tot el que hi ha que fer en el perfil per a que estigui preparat, entrar en el programa OBS, dins d'este OBS començar a configurar-lo i ja apanyar totes les escenes i tal. Però havíem deixat la porta en el capítol anterior, en el vídeo anterior, que heu de veure, pues, si voleu entendre, no? O voleu seguir tot, que avui parlaríem un poquet més del disseny. Així que el dia d'avui anem a fixar-nos un poquet més en com dissenyar o personalitzar, diguem, les escenes del nostre OBS i per tant de les nostres directes. Però resulta prou curiós com ho vam deixar l'última vegada, però vam fer un exemple per a que entengueu com funcionen les fonts que podem afegir a cada una de les escenes. Doncs vam fer així unes escenes cutres, ràpides, no? Senzilles, però bueno, que servixen, no? Per a il·lustrar el que volíem mostrar. Però Aitor, com puc fer jo un disseny personalitzat? Com puc aportar algo més de valor a tot això? Doncs bé, per a fer tot això ja ens anem a uns altres programes, a uns altres softwares que o bé poden ser de pagament o bé poden ser gratuïts i ja és clavar-se massa en un altre camp, no? Però sí que vaig a dir-vos-ho, anem a fer unes xicotetes lliçons, no? I anem a intentar que quedi un poc clar què coses podeu fer. Per a fer aquestes coses estic parlant-vos de que faria falta un programa com podria ser el Photoshop, que és de pagament, però tranquil·les, que tinc diverses opcions que podem veure. Està l'opció del GIMP, que és un programa gratuït rotllo Photoshop, de software obert, que podeu utilitzar, que alguns en l'institut haureu utilitzat, al igual que jo. I també l'opció que us vaig donar en el dia d'avui, que potser no conegueu i per això vos la ensenya. Entrem a Google i busquem el programa de Photopea. Atenció! Amb la primera PH, després ja normal, Photopea. I és pràcticament un Photoshop online, gratuït, per tal de que pues això mateix, pugueu així utilitzar aquestes ferramentes com si pràcticament es tractara el Photoshop. De fet, amb tutorials que pugueu buscar per internet de Photoshop, estic pràcticament segur que vos aclarireu a controlar-ho així. I anem a començar a parlar un poc d'ell, i ja vos dic que hi ha diverses alternatives a banda del Photoshop real, com pot ser el GIMP, que és la que potser més vos recomano si de veres voleu utilitzar software lliure, que no sigui de pagament i tot això. Aquesta és una molt bona ferramenta. Però en aquest cas anem a utilitzar el Photopea perquè ja vos dic que s'apropa més al que sembla el Photoshop. Podem posar la pantalla completa i li donaríem a projecte nou, val? Per obrir una nova, diguem, finestra en el programa. Així ens ensenya unes plantilles que ens suggereix i tot això. I així anem a lo important. Així, baix a dalt a l'esquerra, teniu els valors que li hem de donar al lienzo, no? Al llençol. Llençol? Bueno, no ho sé. Com sabeu, en l'OBS, si ens anem així fora, en ajustes, baix a la dreta, en vídeo havíem dit que la resolució va ser 1920 per 1080, per lo que nosaltres hem de fiar-nos d'això i seguir aquesta mateixa numeració, no? Aquest mateix tamany, 1920 per 1080. I així, en el fons, el posarem en transparent. Després ja veureu per què. I li donem a crear. Aleshores, se'ns crea esta pantalla, no? Això és el tamany de la nostra pantalla de l'OBS i així podem fer el que realment ens dona la gana. De primeres podem agarrar una imatge sobre la que partir de base. Imagina que jo vull fer ahí fondo morado. Val? Venim així, a imatges, però com així, en ferramentes, eines, així, podeu dir-li que llicència Creative Commons per a que no tinga, diguem, drets d'autor, la imatge que podeu agarrar així, i mida gran per a que tinga molts píxels i no siga un problema el tamany. Imagineu-vos, m'agrada esta. Doncs bé, la còpia, botó dret, còpia la imatge, i venim així i fem Ctrl V baixa. I veureu així, vols permetre que tal? Sí, pum. I com veureu així se'ns ha pegat aquesta imatge, no? Però com veureu, nosaltres tenim, serà un poc raro d'entendre per la primera persona que vega. Sabeu que això ho podem fer igual en l'OBS. Jo puc agarrar aquesta imatge, descarregar-la i posar-la així com vam fer la de l'arròs al forn, val? Però així tinc la imatge i si volem fer més coses, doncs anem allà. De primeres, com veieu, la imatge com que és més gran, no?, que el propi llenç. Aleshores, què anem a fer? En el Photoshop normal seria Ctrl més T, val? Mantindre Ctrl i T, però així, com estem en navegador, i, bueno, pues, n'hi hauria problemes. Anem a donar Alt GR, val? Que està a la dreta de l'espai,
i a la T. Li donem així, com veureu se selecciona, val? Veu que és més gran que tot això. Si jo ara mantenc el maius, vale? Mantenint el maius, faig així, aprete ahí i mantinc, solte, veureu que estic fent més xicotet mantenint la relació, perquè si ho fera sense agarrar el maius, mireu el que passaria. Pues claro que la forma se me perd un poc, no? Però a mi m'interessa això, que ocupe tal qual la zona, encara que no importaria si sobra, perquè està, diguem, fora de camp, està fora, i jo quan vaig a agarrar la imatge, imagina't que tinc un monigot, he agarrat alguna imatge que sobra o que està a meitat fora, a meitat dins. Després sols se quedarà el que està dins, val? Què volem fer? Imagineu que volem posar-nos un quadre enmig, vale? Perquè així queda molt sosos, estic jo i ja està. I puc posar-me com un quadre per aclarar-me dins. Doncs bé, ens posem així un rectangle, li donem a l'opció i mira, el vull del mateix coloret, així. I venim així i sabem que el tamany base sabeu que és 1920 per 1080, que és aquesta proporció. Doncs bé, anem a crear algo similar. Podríem fer una cosa i és fer-lo així tal qual igual. Jo he mantès i ara solte i veureu que s'ha creat una capa nova ahí. Això és perquè ara jo estic en la ferramenta ara de crear rectangles i tot això, però me'n vinc així dalt, li dono així i ja estic en la de manejar. Com veureu, manege esta arrastrant i esta encara la tinc baix, que és lo bo, que és lo que a mi m'interessa, que no se perga uno damunt d'altre, no? Doncs bé, ara li donaria Alt GR T i mantenint el maius doncs la vaig a fer més menuda. I vull que m'ocupe pues esta forma, no? Aixina, pum, i vull que estigui al centre. O vull fer una entrevista, imaginem que vull fer una entrevista. Vale, pues a mi lo que molaria pues que n'hi haguem dos càmeres, vale? Pues que poguera haver una així i li donaríem a intro i la tindríem ahí. Imagineu que vull fer un altre quadrat exactament igual. Doncs anem a donar-li a Alt GR J. I com veureu, s'ha creat un altre copy. Però el que si jo ara manege així, ja n'hi ha dos. I ja tindria dos, solte ahí, i tinc dos quadrats just on vull. Que vols posar un text en la pròpia imatge i no vols que... Perquè així sí que puc posar un text i editar-lo quan vulgui. Però imagina que vols uno en la pròpia imatge així implantat. Doncs tenim la ferramenta de text. Li donem, clic on volem i escrivim així Poblet, ja està, no? Mateixa. Bé, ahí tenim el text, doncs donem doble clic en el text i podem fer-lo més gran. Fem mateixa ahí. I així tenim també els tipus de lletres. Així, clar, estan els tipus de lletres que hi ha en esta web, no podem afegir-le, però n'hi ha unes quantes com per a que vosaltres pugueu veure fins a que una vos agrade. Vale, m'agrada esta, no, seguís. Pues torna a seleccionar, me'n vaig a la llista i seguís per així mirant. Tampoc. Seguim. Vale, esta rara m'ha agradat. Pues mira, pues posem així, pum. I mengem així. Però Aitor, ara vull manejar... Aitor, vull manejar el quadrat este, però quan vaig a manejar se maneja el text. Pues perquè tens seleccionat el text així. Tindria que anar-me'n així i anar-me'n a la capa que vull manejar i podria ja, altra volta, manejar-lo. Però bueno, m'interessa que estiga on estava. Una vegada tenim seleccionat, però ara també puc, en les tecles en les fletxes del teclat, puc manejar un costat a l'altre. Estic fent algo prou coent, sense atendre a parar-me massa. Però ara li dono doble clic i també podem canviar-li el color. Anem a posar-li, imagina que li posem un blauet. Doncs ja és un blauet. Així. I no s'ha canviat, perfecte. Ahí, fet. I ara ahí se canvia. Així podríem tindre una primera imatge que ja per a traure, val? Imagina que, vale, m'agrada, estic satisfet amb ella, vaig a... Vale, Aitor, ja ho tinc, ara vull treure-la per allà que aquesta sigui una imatge definitiva. M'agrada així, vale? Doncs me vaig a fitxer i haureu de fer dues coses. Primer, vos recomane d'essa com a PSD. Per què? Perquè se vos guardarà com un arxiu, val? Que podreu editar en qualsevol altre moment. Perquè jo ara anem a descarregar a banda de PSD, exportar com a PNG, val? Li donem així a d'essa i com veureu se m'ha descarregat així la imatge, que la imatge ja la tenim. Però nosaltres aquesta imatge en cap moment la podrem tornar a manejar, a no ser que nosaltres també ens anem a fitxer, d'essa com a PSD. I d'aquesta forma també se m'ha guardat l'arxiu en format PSD, ja vos dic que és un format de Photoshop, però en qualsevol moment tornar-lo a obrir així i editar-lo.
Vale, Aitor, ara vull fer una altra en la que estiga sols un quadrat i l'altre quadrat que siga per al xat. Perquè sí, podrem posar el xat en pantalla. Doncs bé, doncs anem a fer uno gran. En este cas me vaig a quedar amb este de l'esquerra i vaig a fer-ho gran. Alt GR més T. Ara amb el majus mantinc i obrisc això, molt bé, Aitor. Obrisc. Intro. I després me'n vaig a este i li dic altra volta alt GR T. I així no li vaig a dir que mantingui relació d'aspecte perquè vaig a canviar-li la forma tal qual vull. I la vull així, perquè ahir jo voldré posar el xat. Intro. Vale, doncs també vull que altra així. Doncs el mateix, fitxer desa com a psd i exporta com a png. A estos dissenys podeu afegir-li tot el que vulgueu. Imagineu que podeu posar-li un logotip, no? Doncs em diu així, fitxer, obre. Vull agarrar i posar-li esta imatge, que és una xapa que vaig fer, val? I vull posar-se-la al meu este. Doncs bé, jo li he donat així, fitxer, obre, i l'he seleccionat. I ara la tinc així, què faig? Doncs mantinc, agarra la imatge, la mantinc i me l'arrastre a projecte nou. I ara la tenim així. Solte, com veieu, és un tamany molt més gran que de lo que vull. Pues, al GRT, anem a un cantó, mantenem el majus i fem més menut. Soltem, torna així, mantenem el majus, més menut. I així, vale, vull que així, mateixa. Pum, pues el vull que així, pues guardem així. I podem anar al fitxer, exporta, PNG. Aitor, també vull una imatge per a quan comence, perquè vull començar, lo típic és començar els directes, d'acord? Deixar diversos minuts en musiqueta i després ja posar-te tu, mentre la gent va entrar en tot això. Doncs bé, doncs ara puc agarrar, llevar tot això, li dono així, li dono a la paperera, perquè ja no ho vull, vale, tampoc vull això, i vull el text, però vull canviar el text. Doncs li dono a la ferramenta de text, punxe sobre este text i ja me deixa editar este. Anem a començar. Imagineu-vos, no? Doncs ara el selecciono tot, donant clic així i vull un altre text, este. A veure. No, perquè justament si poses trencada, el que passa és que no tots els tipus de lletres tenen la trencada. Pum, anem a començar mateixa, imagineu-vos, no? Ja veig, no m'estem calfant massa al cap. Anem a començar, pum. Ja després li podem posar més coses, com per exemple un compte enrere o alguna cosa així, val? Però jo que sé, el vostre logotip pot anar ahí enmig o el que se vos ocorre. Vale. Fins així, anem així, fitxer, exporta com a PNG. Perfecte, desa. Però què passa? Que a banda d'això, vosaltres també podeu afegir imatges, o sigui, en lloc de soles imatges, vídeos. És a dir, coses en moviment, no? Per lo que recomana vindre a la pàgina de Pexels. Això és un banc de recursos audiovisuals gratuïts. D'acord? O sigui, sense que els drets d'autor te vagin a votar. Per lo que venim així, venim a vídeos, alguns sí que ho posarà, però altres, si no te posa res, és que no. I com veureu, hi ha un munt de vídeos que podem descarregar per a donar-li l'ús que vulguem. Em vaig cap així i vaig a buscar morado per a seguir la mateixa estètica que estàvem seguint abans. I mireu este, per exemple. Està curiós de repent, no? I com veieu, és un este que se repeteix, perquè el que estava començant així torna al final. Doncs bé, m'interessa. Imagineu-vos, per exemple, per a no calfar-me més al cap. Doncs este, descarregar. Li dono que sí. Ahí està. I ja el tenim ahí. Doncs bé, ara ens anem a OBS. Anem a afegir noves escenes, d'acord? Botó dret, agregar. Anem a posar nova. Acceptar. I anem així. Imatge. Imagina de comencem. Que sigui aquesta la de comencem. Així, examinar i ens anem a descarregar la imatge. On hem de descarregar la imatge? Veureu així, tenim esta. Molt simple, ok. Botó dret, agregar nova, 2, o vos recomano posar així, chat i càmera. Vos recomano posar noms que el que vos en recordeu després. Imatge, chat, càmera, l'afegim i també la tenim. I afegim així una altra, entrevista. Venim així, imatges,
I també ho tenim, com veieu, així tenim ja les 3 que hem creat. Però vull també una en vídeo. Doncs bé, en aquesta mateixa podríem agarrar així i vindre, fuente multimèdia, afegir fuente multimèdia, vídeo que he descarregat. Doncs vinc així, l'afegisc i al donar-li, com veieu, se reprodueix. És molt més gran, és més gran que 1980 per 1080, doncs fem més menut, així no cal, perdoneu, així no cal apretar el maius, però com veieu, mira, s'ha acabat el vídeo i se tanca, doncs anem a dir-li que estigui en bucle tot el rato, perquè ens interessa que estigui tot el rato ahí de fons, no? Doncs bé, venim així, tal. Ostres, però ara imaginem, vos heu donat compte que vos molaria que això estiguera de fons, però d'igual forma, a veure si li dona l'ullet i ho oculte, m'agradaria que estiguin els nostres quadrats. Doncs bé, què anem a fer? Ens venim així altra volta al Photopea. Però, ostres, he perdut el que tenia. Doncs donem fitxer, obre, i li donem, obrim el PSD que teníem. El PSD. Al guardar el PSD, com veureu, tornem a tindre tot editable. Doncs bé, què faig? Oculte la font de darrere. La capa de darrere, perdó. I com veureu, este entramat de quadradet significa que és transparent. És el que ens interessa. Fitxer, exporta com a PNG, desa. Molt bé, ja ho tenim. I si ara anem i ho afegim així? Entrevista transparent. Venim així, ho afegim. I com veureu, a simple vista no ha canviat res, però si posem el vídeo, veureu que se'ns ha quedat per damunt el que ens interessa, que és aquestes 4 cosetes d'ací, i per tant ja la imatge darrere, aquesta d'ací, no serveix de res, ja no ens fa falta si el que volem és això, i ja tindríem això com voldríem. Hi ha moltíssimes possibilitats i per a que veieu algunes d'elles, jo per exemple vaig ensenyar el que tinc. Tinc així, com veieu, un disseny basat en Altea, en el meu poble. Això ja és una locura de disseny fet que vaig encarregar a Solves. Això ja no se fa simple qüestió. Com veieu, tinc una transició personalitzada entre escena per escena. I així tinc un vídeo que vos vaig avançar, que és com un arranc de Windows, com un Windows 98 o un Windows XP. I així, se menja tot això. I ja després, en l'escena principal, si anem per exemple a webcam, després d'aquesta transició, com veieu, tenim així una finestra, diguem que són finestres com imitant que estem en un directori. I aquestes són les finestres que tinc posades així. Però us vaig ensenyar, per exemple, el que tenia abans. Aquestes són les escenes que tenia preparades, per exemple, per al especial 10 hores que vaig fer. Com veieu, és un vídeo en moviment, tret també del propi Pexels, com vos he ensenyat abans. I això tenia així. Tinc este cartell així, el 10 hores en passat ho vaig fer a Photoshop i ho vaig posar damunt en transparent. I es podien vindre per així, tenia aquesta altra transició més ràpida, no? I això és el que jo tinc, no? Venim per així. I com veieu, vaig ocultar la meva webcam. Tinc un fons on he posat aquests vídeos, però de sobte se'n van i al rato tornaran. Per què? Perquè jo he fet un vídeo, este vídeo, i ara de sobte torna a això. Què passa? Jo he fet un vídeo agarrant el de Pexels, el que he descarregat, i m'he posat a un programa d'edició de vídeo i li he fet el que he volgut. I després d'aquest vídeo l'he afegit tan normal així al fons. Després ja jo sí que he fet aquestes imatges, aquests rectangles els he posat així damunt per a posar-me la pantalla de la webcam, i això seria un poc el que vaig fer. Però per suposat n'he tingut de més simples, com pot ser que com veieu l'estructura és exactament igual, però amb un disseny estàtic, amb unes simples imatges. Tot això ja ho dic, ho he fet en Photoshop, i una vegada després del curro de fer el disseny tal qual vols, ho poses i a funcionar. Què recomanacions us puc donar? Doncs que tingueu paciència i busqueu molts tutorials que puguen ser ja més específics del tema. Si busqueu alguna cosa concret, tingueu en compte que n'hi ha tot tipus de tutorials en internet, i que no estiguen en valencià trobareu de tot. I també altra cosa que us recomano és buscar plantilles editables, perquè si busqueu overlay editable Twitch i alguna cosa més, o el que siga, no? Trobareu infinitat de vídeos de gent de la que podeu descarregar-vos arxius PSDs on ja n'hi ha un cert disseny i vosaltres podeu tocar-lo al vostre gust.
Fins així este vídeo d'avui, espero que vos hagi sigut útil almenys per entendre un poquet com va el tema d'estos dissenys i el que poden, ja heu vist el que pot arribar a així després de moltes hores, o escolta, o parlar amb algú, segur que coneixeu algú que domina prou més que vosaltres este tema i podeu dir-li, diem-li els tamanys i tal, dir-li, ei, no em podries fer unes imatges que foren d'este tipus i tingueren este tamany i tu li expliques, pots agarrar-li un paint, jo moltes vegades quan vull explicar què vull fer, doncs agarro un paint, d'acord? Aplicació un paint i li dic, doncs mira, voldria una imatge al teu amic que se'n maneja en Photoshop, vale? És així, dic, bueno, en 1920 per 1080, vale? I a mi m'interessa uno on estiga, pues això, l'escriptori, diguem, en gran, un hueco així gran, i després un hueco així menut, uno superposat sobre l'altre, i jo ja després posaré damunt. O m'interessa un altre que siga jo així grandet i un altre rectangle, pam, així, tal. I aneu provant, sempre mentre el tamany siga l'indicat, en aquest cas el nostre 1920 per 1080, i ja una vegada així seria encaixar-ho. Ens venim així, botó dret a agregar, dispositiu de captura de vídeo, la nostra webcam. Justament com tinc una webcam ronyosa de portàtil, no s'ajusta al tamany, o sí? Sí, pensava que no. Doncs ahí la tenim. I així després posaríem, imagineu-vos que volem fer una entrevista, vale? Això ja ho vam parlar l'última vegada i estem en Meet o en Discord, en l'aplicació que siga, però imagineu-vos que estem en Meet amb la persona amb la que volem fer l'entrevista i estem així, estem en una cridada, igual que esta podria ser qualsevol altra, qualsevol altra aplicació. Vale, imagineu-vos que això és la webcam de la persona a la qual volem agarrar, vale? Doncs vendríem així, botó dret, agregar, dispositiu, captura de finestra, posaríem així el Chrome, com veieu que ja tindríem, pum, i ens vendríem així, i al obrir-lo, espereu-vos, botó dret, vale, teníem posat en YouTube, entrem així, canviem a Meet, i ja està. I vull retallar soles lo negre, que és soles el personatge. Doncs recordeu, això crec que ho vaig explicar. Mantenim Alt, mos anem així, retallem ahí, retallem ahí, retallem ahí, retallem així, i ja està. I el col·locaríem sobre este fons tal qual voldríem. Ens posem ahí i agarra el cantó sense tocar res i posem així. Imagineu-vos, per exemple, ja podríem estar fent una entrevista, en aquest cas, en una paret negra. En el pròxim vídeo vos ensenyaré coses molt guais que són per interactuar amb la gent, per a que vos apareguen les alertes quan algú vos seguís, quan algú vos fa una donació, quan algú se subscriu, quan la gent parla pel xat, també posarem el xat i moltes més coses interactives per a fer del vostre streaming, del vostre espai, un lloc però més xulo, val? Ens veiem. Moltes gràcies per veure el vídeo, espero que vos hagi agradat i vos hagi sigut de profit. Sabeu que podeu donar-me suport a l'Aixeta, a banda de tota la resta de meus canals d'IGTV, a Poblet per suposat. Visiteu-nos i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!